El Centre de Normalització Lingüística celebra des del 2013 el Dia Mundial de la Poesia. Durant tota la jornada, la seu del barri gòtic ha acollit persones que han participat en les diferents activitats organitzades, entre elles lectura pública de poesia, on cadascú podia triar el poema, així com l'idioma en què feia la lectura. Aquest any a més, en el marc de l'any Joan Brossa, el centre ha programat un taller de poesia visual. En aquest taller, als assistents se'ls fa ser conscients dels cinc sentits i després se'ls anima a treballar un poema. Les persones són convidades a crear col·lectivament un poema visual. Els deixem una sèrie d'elements retallables, imatges, els ensenyem models de poesia visual de Joan Brossa i després els convidem a crear, no? Per poder gaudir de la poesia com a creadors i no només com a lectors. El Dia Internacional de la Poesia el va impulsar la UNESCO per viure la diversitat lingüística a través de l'expressió poètica, perquè la gent treballi la seva identitat cultural i també per fomentar els recitals poètics públics.